25 euros. I anar una mica de bolo. Què em diu? Hòstia, tenim bolo. I've got a man that can boogie all night long. Vendrem a 15 euros. Just abre edificio. Yes, I'm so glad I could almost shout. Precis, a fines i baixes. Yes, I'm so glad I could almost shout. My man showed me what the book is all about. Boot, boot. Boot, boot. I ara, quan tregui el disco, s'inventa com un lloc ha aparegut la verge. El ventre de la madreta. Fots a la madreta. Home, serà l'escenari un poquit cabrera. No, baixem. Quina broma, ja. Per part, ha sigut... Aigua va, aigua va, aigua va.
Se não durar
especial. Més mirava, em sembla que no. Més mirava, em sembla que no. N'ha tingut així com aquest animal. Alliberar el seu impuls sexual. No tingui merda, existència. Que mai
Fins aquí hem arribat. Tenim moltes ganes, ja ho heu vist. Moltes gràcies per ser aquí, per acompanyar-nos. Fa 4 anys que vam presentar el Salvatge Manifest i aquests 4 anys han sigut tot un procés amb diferents ritmes i al final per això sempre hi havia una escena com aquesta. I ho estem disfrutant molt, el fet que s'exhaurissin les entrades ha sigut un regal que ens heu fet. Moltes gràcies a la gent que no ens pot sentir que s'agafa a casa seva. El disc que us presentem es diu Orgull Adolescent, evidentment per la nostra edat. El vam triar aquest nom abans de saber ben bé què volíem dir. És una frase que surt en una de les cançons, la que tocarem ara, i d'alguna manera sintetitzava alguna cosa que estàvem visquent i que ens hi sentim identificats. Aquella il·lusió de quan ets adolescent de poder escriure encara qualsevol cosa. Suposo que encara no t'has decebut gaire a tu mateix i per tant creus que podràs fer qualsevol cosa. I nosaltres ho reivindiquem, ho apel·lem i en qualsevol cas és un lloc on ens agafem. Hi ha una persona que representa molt bé això que volem explicar amb aquest disc, que és la Carmelita. On te la tenim? Aquí. La Carmelita viu a les cases barates. Durant un temps, és una mica de fa temps, deixem-ho així. Va ser la meva estilista particular durant un temps. Això és una etapa que queda enrere. L'Anna Bosch, que també ha d'estar per aquí. Aquí, assenyaleu-la tots, que no vol que la veiem. A ella li vam encarregar el disseny del disc. I bueno, jo... 5 galiassos de 40 anys que li la feina no era fàcil. que li carregava un disc que es diu Orgull Adolescent i 5 quarantons de molt bon veure tots, evidentment. Però el cas és que ella va començar a donar voltes i la imatge que li va venir al cap va ser el seu avi, el senyor Francisco Boada, que justament avui, aquest cap de setmana, el cap de setmana, hi ha la Fira Sant Martirià, de la qual en Francisco era un ferm promotor i a les moltes persones que l'hem dedicat a aquest concert, ell n'és un, recordava una imatge del seu avi esparrotxat, espatxorrat allà amb les mans així al darrere, ben relaxat, tinguent en compte que era una persona amb més de 80 anys i amb diverses operacions i tot, que tan tranquil·lament es pogués quedar així i estar tranquil com l'adolescent que se l'ha grata sota un arbre, era una imatge que per ella sintetitzava bé. Això ens va dur a un camí de veure qui pot representar aquesta imatge. I ens va venir al cap de seguida la Carmelita. I ve tu aquí. Li volíem fer un regal. La Carmelita ho representa, però també sou vosaltres quan cada vegada que feu alguna cosa que vivim, que no ens correspon per l'edat que tenim, no? Sobradament. Dona lloc a moltes interpretacions. Continuem.
un mocador. Vaig a dir que no ho he agafat. Això, els futbolistes ho fan, no? Llicència de futbolista. Com motorera, no? Sí, en política no ha estat més, això, no? Ciutadans. De dins l'aigua en naixer, virginal, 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 per fer el bé i tot el mal que pugui fer rient, i tot el mal que pugui fer content. Però és que aquí dins hi ha tambor, que no sé el que sóc, no sé si sóc, que potser el que sóc és l'ombra d'un toro. Silenci en pau, immens de color blau, i estava guai entre gas i corall. Virginal, virginal, virginal. Ruixat s'escreix sense teulat, en fil i meu, però com has oblidat? En fil i meu, però com has oblidat? Jo era amb Déu, serem allà, enclenxinats, en un punt de vent. És el dia de l'orgull adolescent, és meravellós, infinit i perillós, és meravellós. Party, fiesta a l'exterior.
Yeah.
Moltes gràcies. Thank you.
Ara tocarem una cançó que d'alguna manera ja per nosaltres ja és història. És Aiguardent. En definitiva parla d'una actitud davant la vida que has d'escollir, que has de triar. I has de triar entre escollir o obeir. Aquesta cançó vam sentir la urgència, la Júlia és testimoni, davant de la violència que vivíem tots la tardor de fa un any, d'ensenyar-la encara en fase de maqueta. Aquesta cançó més ja l'havíem escrit temps enrere. No obstant això, el que explica la cançó creiem que és més vigent que mai, no? Que en definitiva és prendre partit, escollir o obeir. I d'alguna manera entendre que si ens dividim guanyen ells, no? És una mica el que està el sentiment que explica aquesta cançó. Però de bon rotllo, diu Xavi, eh? Tranquil·litat. Set up.
parlant de tu a tu, pels cels entrenyinats d'un meu dibuix. És perquè cantes tan fluix, és perquè els dies són massa curts, Banyoles són molt tímids. Entre queixals
voce irrazionale. Thank you.
Moltíssimes gràcies.
voldríem agrair moltes coses a molta gent, som gent agraïda. És de ben... Bueno, igual. Per començar, la gent que s'ha quedat sense entrada, perquè ens sap greu que l'haguessin fet entrar tots, però això... Bueno. I el segon cop que ho faig en poca estona. La gent que no ha pogut venir. I després, molt especialment també a l'Andreu i en Valentín, un aplaudiment molt fort per aquesta gent que ha estat aquí posant-hi molt de carinyo. És un luxe... És un gran luxe tu, tenir aquesta gent, bueno, acompanyant-nos. També en Miqui i en Ferran Puig, que estan aquí sempre donant suport. Deixo algú, Xavi, que... On són aquesta gent? Està allà aquest home. Observant des de la sombra. A l'Anna del barri, que també està per aquí. Bueno, no ho sé, tots vosaltres per venir. Començarem aviat i per la taulada de vergonyes i amb les cartes damunt la taula. I demà és massa lluny d'un dinar. Avui hem fos les nostres pors, sabem fer màgia i té. Aireixi la memòria, que parli de nosaltres quan encara no érem de marbre. I demà és massa lluny d'on dinar. Riurem bon viure, com si fóssim bojos. Bogejarem xerrant i jugant com si fóssim pallassos. I embogirem borratxos ballant com si fóssim feliços, perquè som feliços. És com tornar a dir, sempre que sí. Yeah.
moltes gràcies. Moltíssimes. Bona nit, Banyoles! Down.
Moltíssimes gràcies. No podíem imaginar-nos que anés millor. Moltes gràcies. Per cert, ara, per qui vulgui continuar acompanyant-nos, a Can Bernat ens espera pan, tomata, brunyols de Can Jopet i xampany. Sí, rebrà per tothom.